Ara passaria a explicar-vos una mica les novetats de la vacuna de Janssen. La vacuna de Janssen es presenta en vials de 5 dosis de 0,5. No cal tampoc fer dilució ni reconstitució. És una suspensió incolora, lleugerament groguenca, les altres són més de color blanc, entre transparent i opalescent, d'acord? La vacuna s'administra una pauta d'única dosi i té una caducitat de 2 anys si es conserva entre menys 25 i menys 15. Què passa? Doncs que a nosaltres no ens arriba congelada la vacuna, sinó que ja ens arriba una temperatura d'entre 2 i 8, que ara us explicaré una mica quins són els temps que hem de tenir en compte. Està indicada a partir dels 18 anys inclusive. Tot i això, repeteixo, cal seguir les indicacions dels grups prioritaris a vacunar en cada moment i les indicacions que es donin a nivell estatal. En principi, al igual que la resta de vacunes, no hi ha dades en dones embarassades ni en persones amb sistemes immunològics compromesos. Això no vol dir que no es permeti la vacunació i, si us plau, el que recomanem, insistim, és en seguir les indicacions de recomanacions que ens donin en cada moment per a cada un dels col·lectius. Transport i conservació. Com us he dit, aquesta vacuna, en teoria, dura 2 anys si es conserva congelada, però a nosaltres ens arriba ja a una temperatura d'entre 2 i 8. I què passa? Doncs que aquesta temperatura, la vacuna, una vegada descongelada, la seva caducitat es redueix a 3 mesos. Per tant, nosaltres aquesta vacuna, al igual que fem amb la vacuna de Pfizer, enviem totes les comandes als centres amb un paper on s'indica la data en què nosaltres hem rebut aquesta vacuna i la nova data de caducitat de 3 mesos. Importantíssim, ja veieu que tenim 4 vacunes al mercat, que cada una de les 4 és completament diferent pel que fa a la conservació i manipulació i consideracions que s'han de tenir en compte. Per tant, és molt important que identifiqueu les vacunes a dintre de les neveres, ara que començaran a arribar més vacunes als centres, i discrimineu ben bé cada una de les vacunes i tingueu molt clar, i el referent de vacunes del centre tingui molt clar, quines són les característiques de cada una d'elles i com s'han de conservar i quins són els ítems que hem de controlar. Ja us dic, en la vacuna de Pfizer comptarem els 5 dies aquesta temperatura entre 2 i 8, amb la vacuna de Janssen tindrem aquests 3 mesos, la vacuna de Moderna tindrem aquests 30 dies i seria important disposar d'aquesta informació accessible al centre i marcar la caducitat de cada una de les vacunes dintre de les neveres i per a cada un dels lots rebuts. Per què insisteixo això? Insisteixo, arribaran moltes vacunes i és important que a partir d'ara es faci un control molt exhaustiu de les vacunes que nosaltres tenim a les neveres, d'acord? Per evitar manipular o utilitzar vacunes en les quals ja s'hagi passat el temps per administrar aquestes vacunes. Insisteixo, 3 mesos a temperatura entre 2 i 8, però esperem que aquestes vacunes no estiguin 3 mesos a les vostres neveres, sinó que s'administrin en el període més breu curt de temps possible, d'acord? Caixes de 10 vials de 5 dosis, però ara les vacunes que hem entregat precisament avui venen en una presentació diferent, però que no serà l'habitual. L'habitual serà aquestes caixes de 10 vials de 5 dosis. Les caixes que s'han entregat durant el dia d'avui tenen una presentació diferent de 20 vials per 5 dosis. Per tant, no són caixes de 50, sinó que el que hem distribuït avui són caixes de 100 dosis. Important, insisteixo, apuntar la nova data de caducitat d'aquestes vacunes a dintre de les neveres i una vegada descongelada, al igual que la resta de vacunes, ja no es pot tornar a congelar. D'acord? Quins són els temps amb els quals nosaltres disposem segons fitxa tècnica per manipular aquesta vacuna? Doncs, sense obrir, aquesta vacuna està estable durant un període de 12 hores a temperatura ambient. Insisteixo, temperatura ambient de menys de 25 graus centígrads. I un cop obert el vial hi ha 2 possibilitats. És a dir, un cop obert el vial i feta la primera punxada. Doncs es pot conservar fins a 6 hores si la mantenim a temperatura de nevera, entre 2 i 8 graus centígrads, però si nosaltres la mantenim a temperatura ambient, llavors el període aquest de 6 hores es redueix a únicament 3 hores. Per tant, veieu que, insisteixo, és important tenir clar quines són les característiques de conservació, manipulació i administració de cada una de les 4 vacunes que nosaltres tenim disponibles actualment. D'acord? Importantíssim, al igual que la resta de vacunes, insisteixo, protegir els vials de l'exposició solar o llum ultraviolada. És important
que vosaltres, quan conserveu les vacunes a dintre de la nevera, intenteu, a la mesura del possible, emmagatzemar-les a les caixes originals o amb caixes de cartró que vosaltres tingueu. Sabeu que als centres, hi ha molts centres que tenen neveres de portes de vidre. És important mantenir aquesta protecció d'aquests vials. Aquesta vacuna, una vegada descongelada, no es pot tornar a congelar. És important marcar la nova data de caducitat segons les indicacions a l'hora d'entregar i rebre aquestes vacunes. I com la manipulem? Doncs, al igual que la resta de vacunes, primer el que farem és homogeneïtzar el líquid que nosaltres tenim. I com ho farem? Doncs molt similar al que fèiem amb la vacuna de Moderna. Amb la vacuna d'AstraZeneca no us ho he explicat, però també és recomanable fer aquesta homogeneïtzació similar al que faríem amb aquesta vacuna i la vacuna de Moderna, aproximadament 10 segons, fent un gir suau sobre el mateix vial, d'acord? I immediatament procedirem a extreure la dosi, en aquest cas de 0,5. Importantíssim, sempre verifiqueu que aquests vials i el líquid està temperat. Aproximadament, el que recomanem, al igual que la resta de vacunes, són aquests 15 minuts que nosaltres tenim. I el mateix, si no utilitzem el vial immediatament i no extraiem aquestes 5 dosis, es recomana fer aquesta petita homogeneïtzació abans de l'extracció de cada una de les dosis. I, important, tenim 3 hores en aquest cas si l'emmagatzemem i si la tenim a temperatura ambient i 6 hores si la guardem en nevera. Important, per evitar passar el període màxim de conservació i d'estabilitat d'aquestes vacunes a aquestes temperatures, el que farem és marcar l'hora, si no s'utilitza immediatament el vial, per evitar traspassar aquests temps. I importantíssim, insisteixo, estem utilitzant vials multidosis, hem d'utilitzar una tècnica asèptica i hem de desinfectar el tap del vial abans de cada una de les punxades, d'acord? La norma general de totes les vacunes, doncs totes les vacunes que tenim, les 4, són d'administració intramuscular, preferiblement a la zona del deltoides, i, al igual que estem recomanant des de fa ja molt de temps, des que va començar la pandèmia, és preferible un abordatge posterior o lateral per evitar un contacte directe. I, important, es recomana utilitzar la mateixa agulla i xeringa per l'extracció de la dosi i per administrar-la a cada un dels usuaris. Després la llançarem, però és important utilitzar, de fet, les xeringues i agulles que vosaltres teniu per administrar aquestes vacunes, sobretot les vacunes de Moderna, Janssen i AstraZeneca, l'agulla ja ve inserida al dispositiu, a la xeringa, i per tant és molt més fàcil, d'acord? Per la vacuna de Pfizer disposareu de 2 dispositius, un amb agulla integrada, altre sense agulla integrada, però el que sí que diem és que s'utilitzi la mateixa agulla i xeringa per extreure la dosi i administrar-la al pacient. Una cada vegada, recordem, utilitzem i llancem, agafem una altra i tornem a carregar i administrar, d'acord? I desinfectem el tap del vial cada vegada que nosaltres anem a punxar el vial, d'acord? Després, importantíssim, insisteixo, no es pot agitar cap dels vials de cap de les vacunes que nosaltres tenim disponibles d'AstraZeneca, ni de Moderna, ni de Janssen, ni de Pfizer. Cap vacuna contra la Covid es pot ni sacsejar ni agitar. Importantíssim, estem utilitzant vials multidosis i, per tant, s'ha de desinfectar el tap cada vegada que nosaltres fem una punxada. Recomanacions, doncs això ja ho sabeu, es recomana l'observació de les persones vacunades aproximadament durant 15 minuts per detectar qualsevol reacció que es pogués produir i administrar les segones dosis quan sigui necessari. Recordeu que tant la vacuna d'AstraZeneca, de Pfizer com de Moderna requereixen d'una segona dosis, però la vacuna de Janssen és una pauta única d'una dosi i no requereix aquesta segona dosi. I hem de respectar els intervals per cada una de les vacunes, d'acord? Per la vacuna de Pfizer tindrem un interval mínim de 21 dies, per la vacuna de Moderna tindrem els 28 dies i per la vacuna d'AstraZeneca tindrem aquestes 12 setmanes com a mínim. I un aspecte que volem recalcar per evitar errors i ara que comencem en una fase de vacunació més massiva i més poblacional, important tenir en compte certs aspectes com són preguntar a cada un dels usuaris abans de l'administració de qualsevol vacuna, ja sigui al vostre centre o ja sigui en un punt de vacunació massiva,
sobre l'edat, perquè tenint en compte l'edat mínima d'administració de cada una de les vacunes, si ha rebut dosis anteriors de vacunes, i verificar quina és la vacuna i si es respecta l'interval, si porta dosis d'altres vacunes que no siguin Covid. Recordeu que hem de mantenir un interval de 7 dies entre les dosis de qualsevol altra vacuna i les vacunes de la Covid. Verificar si hi ha al·lèrgies, com us ha dit la Carmen, l'única contraindicació que tindríem en aquests moments és una al·lèrgia a qualsevol component de la vacuna i buscar les vacunes, en el cas que hi hagi alguna al·lèrgia a algun component d'alguna de les vacunes, buscar la vacuna que no contingui aquest component per poder administrar-la, d'acord? Si hi ha antecedents d'infecció de la Covid, recordeu que ja us ho ha explicat la Carmen, el tema de respectar les indicacions que hi ha, és a dir, en menors de 65 anys, si han passat la Covid, administraríem una única dosi, en menors de 65 sí que mantindríem aquestes dues dosis segons pauta o una única dosi de la vacuna de Janssen, d'acord? I verificar que en aquell moment la persona no tingui una malaltia aguda, al igual que fem amb la resta de vacunes, no és res excepcional en aquest cas, i l'embaràs, que no és una contraindicació, sinó que ja sabeu que les recomanacions de vacunació en el cas de l'embaràs el que hi ha és una pregunta per verificar el risc-benefici davant de la vacunació, d'acord? I aquest quadre us l'ha posat la Carmen, però per finalitzar m'agradaria posar-lo com a mode de resum, d'acord, de les 4 vacunes que nosaltres tenim disponibles, perquè us feu una idea mental de les diferències que nosaltres tenim pel que fa a les dosis, als intervals, a la presentació de cada una de les vacunes i quina seria la seva conservació per tal d'evitar errors. Com a norma general, recordeu, vacuna ultracongelada tindríem la de Pfizer, 2 dosis, 21 dies mínim d'interval, els vials són de 6 dosis i una vegada descongelada només aguanta 5 dies, que és la informació que tenim fins avui disponible. Sabeu que s'està en estudi d'altres tempos, però fins al moment la informació que tenim disponible és aquesta. Importantíssim, cal fer dilució. Molt important, s'ha de fer la dilució abans d'administrar la vacuna, d'acord? Per evitar qualsevol tipus d'error. Vacuna de Moderna, 2 dosis, 28 dies entre primera i segona dosis, vials de mínim 10 dosis, s'emmagatzema i transporta congelada, però es pot emmagatzemar després 30 dies a temperatura estàndard, d'acord? Vacuna d'AstraZeneca, 2 dosis, interval de 12 setmanes, vials de 10 dosis i transport i emmagatzematge entre 2 i 8, d'acord? Vacuna de Janssen, única dosi, dosis única de la pauta, vials de mínim 5 dosis i s'emmagatzema a la fàbrica congelada, però a nosaltres ja ens arriba descongelada i refrigerada entre 2 i 8. Una vegada es descongela, que és en el moment en què ens la transporten a nosaltres, aguanta un màxim de 3 mesos, d'acord? Aquestes serien les característiques principals i més importants a tenir en compte per les vacunes de Pfizer. Insistir, per últim i per acabar, en la importància que tingueu clar, i els referents de vacunes sobretot, diferencieu cada una de les vacunes a les neveres, identifiqueu, si és el cas, el dia i l'hora de descongelació i vosaltres mantingueu sempre les recomanacions de manipulació per a cada una de les vacunes, que ja heu vist que són diferents, és a dir, és importantíssim tenir clar quina és la vacuna que vosaltres esteu manipulant per administrar-la correctament en les condicions en què ens especifiquen els fabricants de manipulació exactament. Donar-vos les gràcies per estar aquí. Si teniu qualsevol pregunta, ara podem passar a fer les preguntes i respostes.